Que bé, tio, com m'agrada gravar vídeos per a YouTube, m'ho passa molt bé. Vale, m'agrada molt fer vídeos per a YouTube perquè sento que sóc jo sola mateixa parlant en mi mateixa i estos vídeos al final els faig per ajudar-me a mi, però ajudant-me a mi ajuda els altres i és una roda que se retroalimenta i és el millor que m'ha passat a la vida, vale? Vaig a obrir el meu cor, el màxim que pugui per a parlar des del cor. Avui he fet una constel·lació familiar, és molt heavy el que he viscut allà, he plorat tantíssim, però no puc explicar res de lo que he viscut perquè si no, el que m'han fet no tindrà efecte en mi i no volem això. Mireu quines sabates més xules. He arribat a la conclusió que a la vida se tracta només d'existir. Jo me complico la vida com que he de fer coses per a guanyar-me l'amor dels demés i el meu propi. És com, jo m'estimo a mi mateixa, però només si avui al matí faig ioga, faig meditació, vaig a córrer i tal. No. Si no faig tot això també m'estimo, perquè només per existir ja m'he d'estimar. És així. Tots radiquen que jo sóc una persona molt obsessiva, que part del meu èxit a les xarxes socials també ve de la meva obsessió, però és que això me porta pel camí de l'amargura, perquè jo visc tot el dia en un bucle de a veure com puc fer que este vídeo funcione, no sé què, no sé quantes. I saps d'on me ve això? De que jo vaig tindre un trastorn alimentari. Un trastorn alimentari és un trastorn mental d'obsessiu compulsiu i això et deixa una tara al cervell enorme. Què passa? Que jo com a persona malalta he après a comportar-me de certa manera en quant a menjar, és a dir, comportar-me com una persona normal i corrent, menjar les hores que toquen, no obsessionar-me i controlar l'obsessió i portar-la a una altra banda. Esta altra banda ara mateix se transmet en la meva feina. La meva feina, el que té ara és que hi ha molts de números i moltes estadístiques, que és el mateix que jo tenia quan tenia un trastorn alimentari, que és que jo podia controlar les calories, els carbohidrats, les proteïnes. És que tinc un cap que em va a 200 per hora, ¿vale? Tu aquí me veus aquí tranquil·leta, tot soleta, però el meu cap està... Per això a mi me va tan bé la meditació. Però en la meditació no en tinc prou, perquè jo després de meditar continuo existint i continuo donant-li voltes a tot. I el primer pas és ser-ne conscient. Li dic al meu cap, va, para, s'ha enxufat, plof. Jo estiro més del fil i dic, per què tinc una obsessió? Per què sóc tan obsessiva en tot, no? És que aquí hi ha alguna cosa que està malament, llavors. Quan tu tens una obsessió i estàs molt cap enfora, és perquè hi ha alguna cosa dins teu que no està bé i que no està bé dins de mi. Doncs bàsicament hi ha una falta d'amor propi, una falta d'autoestima. I d'on me ve aquesta falta d'amor propi? No ho sé. La podria investigar i segurament sé d'on ve, però no cal dir-ho públicament. Cadascú té les seues issues, coses que he tingut que han fet que la meva autoestima se vaya a tomar por el culo. Com que no tinc autoestima, m'obsessiono en coses del meu voltant. M'he obsessionat en el meu pes, en el meu aspecte físic, en la meva feina. Però què passa? Que en la feina està molt ben vist obsessionar-se, perquè vivim a un món consumista capitalista que si tu vius obsessionat en la feina i ets superproductiu, te va tot molt bé. I per això m'ha anat bé, ho he canalitzat per aquí i és com la forma més positiva que he trobat, però tot i així no és positiu, perquè jo hi ha molts dies que tinc ganes de morir-me de lo cremada que estic de treballar. Se diu burnout. Tinc ganes de morir-me, la psicòloga m'ho va dir, en plan, Cèlia, això és una malaltia també, el burnout. Obsessió en els nois i en les relacions de parella. Relacions que tot el rato és apego ansioso de per favor, estima'm, saps? Obsessió, o sigui, obsessió en tot. És que en l'ordre. Casa meva està impecable. Me passo 2 hores al dia netejant. Jo no visc tranquil·la. Això és un sin vivir. És una merda ser obsessiva. Però, per sort, soc conscient que és el primer pas. I a partir d'aquí treballem. Què treballem? Doncs la meditació, que la meditació a mi m'ajuda molt per a parar el cap i per a no anar a tantes revolucions. Cada vegada que em vingui un pensament obsessiu i que vegi que m'estic enredant, dir, frena, toro, i parar-me a mi mateixa als peus. He descobert una cosa que a mi em va molt bé, un mantra, per així dir-ho, que és només has d'existir. Quan jo me dic això a mi mateixa, me tranquil·litzo tant, és, Cèlia, para. No, o sigui, jo dins de mi és, ui, he de fer això, he de fer allò, he de fer allò. Per exemple, cada matí quan me desperto he de donar gràcies a Déu, meditar, dutxar-me, fer certes coses que si no, no sóc vàlida, o sigui, si no faig això és com que el dia no anirà bé i jo no sóc vàlida d'amor ni de meu ni dels demés. I no és així, és, Cèlia, ocupa't d'existir, de la qualsevol manera, de com tu te rote la gana. Si vols anar bruta, ves. No serà el millor, però no passa res, serà el que has triat avui. Deixa't anar bruta, perquè si lluites contra això serà pitjor. Ja el dia següent te n'adonaràs que has anat bruta
i te voldràs dutxar, però si tu te forces tot el dia a fer coses que no vols, estiràs amargada. I és el que me passa a mi. Només existix. I quan jo existixo i no penso, ¿vale? No és penso, luego existo, sinó que simplement existixo, faig les coses que em surten des del cor. És a dir, jo ara aquí estava agitada, dic, què puc fer ara mateix? Vaig existir. Què em surt fer ara a mi? Poso un vídeo per a YouTube. Però si jo això ho hagués fet des de l'obsessió, no l'hagués fet. Perquè vindria de... Perquè hagués dit, ui, no, perquè ara no és un bon moment, no tinc un guió fet, ui, no serà un vídeo perfecte. Però m'és igual, perquè és un vídeo que no és per a ningú, és per a mi. Este vídeo, Cèlia, és per a tu, per a que te'l mires cada vegada que estiguis malament. ¿Vale? Lo que em va molt bé també és baixar el ritme. Fer meditació, no posar-me 10.000 tasques al dia, perquè llavors ja entrem en una vibració de obsessió. Si jo em fico el dia ple de tasques a fer i a les 10 he de fer yoga, a les 11 làser, a les 3 dinar en esta persona, a les 4 running, a les 7 me dutxo, després sopo... Calma. Ana lenta. Slow life. Llavors tot és més fàcil. O sigui, si jo faig les coses des de la meva essència i des del perquè les vull fer, no hi ha fricció, i al no haver fricció no necessito energia, és que em surt sol. Jo estava aquí que no em podia ni moure del sofà i m'he aixecat i estic fent un vídeo per a YouTube. I no he necessitat energia perquè ho he fet perquè m'ha sortit des del cor. Això és el que vull dir, fer les coses perquè em surten des del cor. Per a que això se done, s'ha de donar en un espai, he d'estar relaxada i tranquil·la. I per estar relaxada i tranquil·la no m'he d'omplir el dia de 1.000 tasques a fer. Sí, a vegades me les fico per ficar i no cal. Perquè forma part de l'obsessió d'esta ment que jo tinc de voler-ho, de malalta, tinc una ment malalta i ho he d'acceptar. Bueno, o com li vulguis dir, ¿vale? Però almenys saber i ser conscient i recordar-me'n que la tinc, perquè jo moltes vegades m'oblido d'això. I és un error oblidar-se'n d'això. Partim de la premissa que només has d'existir i la vida estem aquí per experimentar-la i viure-la. I trobo que a vegades no prenem decisions per si ens estem equivocant i dius, què més dona? El bo d'equivocar-se és que sabràs si allò era el que volies o no. És informació. Mai és equivocar-se. I aquesta falta d'amor com l'amplirem? Doncs sent jo la meva pròpia cuidadora, perquè el que faig jo molt per a validar-me a mi mateixa és cuidar sempre dels demés, obsessionar-me en tot de lo de fora. Doncs no, el que farem és anar cap a dins i preguntar-me, Cèlia, com estàs? Com te sents i què necessites? Això ho faig cada matí mirant-me a l'espill, ¿vale? I cada nit també ho escric. Des que faig això estic molt millor. I també me repeteixo a mi mateixa. És que sé que és de persona loca, però a mi em funciona, i si a mi em funciona, la meva psicòloga diu que dona igual que sigui de persona loca. Me dic, m'estimo, me protegixo i me cuido. I això és un mantra que també em dic molt i em va molt bé per a tranquil·litzar-me. Saber que em tinc a mi sempre, ¿vale? Passa el que passe. He descobert que la falta d'amor propi és un problema molt gran. Si jo m'estimo a mi mateixa, no faré coses que no vull fer. Saps el que et vull dir-te? O sigui, a vegades faig coses que no vull fer només perquè me falta amor de part meua, llavors lo busco fora. Potser podria córrer una marató per buscar validació externa. I una marató són 42 quilòmetres i és una putada, una marató, ¿vale? En canvi, si jo ja tinc aquesta pròpia validació, no faré la marató per validar-me. La faré perquè em ve de gust. I llavors la gaudiré. Però si no, serà un martiri, perquè ho estiré fent per un altre i és una gana insaciable, perquè mai ne tindré prou. Tot el que busco fora està dins de mi. Vale, Cèlia? Això grava-t'ho aquí al cap. I normalment també és que estic cansada i he de descansar i dormir. I el més guai de simplement existir és que estàs al present. El present és ara. I no hi existeix res més que ara. I a l'ara és quan crees la vida. I és que és molt guai estar al present. És el millor. L'últim vídeo de YouTube que vaig penjar, vaig parlar molt de l'energia femenina i masculina, ¿vale? I el que no pot ser ara és que jo passe d'un extrem a un altre. O sigui, jo estava molt en energia masculina, densa, carregada, que flipes, i me'n volia anar a l'altre extrem, que era energia femenina, que flipes. Però no, dins de tots habiten les energies masculines i femenines, el yin i el yang, i ha d'estar equilibrat per a que tot surtigui bé, ¿vale? Llavors jo ara estic treballant per a equilibrar la meva energia femenina, o sigui, portar molta energia femenina. Com ho estic fent? Fent molta ioga, perquè el ioga és energia yin que flipes, lo corre és yang, és l'altra energia masculina.
esports on el resultat no importa, és gaudir del procés, com és el ioga. En canvi, el córrer és el resultat de la meta. Vivint molt el present, estant relaxada, fent molt d'autocura, fent molt de journaling, molta meditació, estiraments, dibuixant, pintant, escrivint, també deixant-me cuidar pels demés. Simplement existir com una flor, ¿vale? Me permeto ser. Que d'això va l'energia femenina, ¿vale? De no fer pels demés, sinó cuidar-te a tu i existir. I és molt guai, però què passa? Que quan jo estic en la meva energia femenina, m'ho passo una mica malament perquè soc molt obsessiva. Llavors és com que busco tot el rato fer coses pels demés, no sé què, no puc estar mai tranquil·la, sentada, relaxada, perquè sempre he de fer coses pels demés. Llavors, i almenys soc conscient que és el primer pas. Així, cada vegada que m'entra la còlera de l'obsessió, paro i dic, Cèlia, frena el carro, fica't a llegir, fes meditació, balla, saps? És una lluita constant, però des que faig això la vida me va molt millor, estic més tranquil·la i almenys no tinc ganes de morir-me, perquè abans tot el rato estava malament, ¿vale? Havia pujat de pes moltíssim perquè tenia molt de cortisol, bueno, això m'han explicat, però estava esgotada mental i físicament, i això em passava molta factura. També el que faig és no estar tant a les xarxes socials, que és un problema que jo visc de les xarxes socials, afecten molt al cervell, llavors intento no estar-hi molt i controlar el temps que passo. Per últim, la clau de la vida per a ser magnètica per a tothom és ser autèntica, ser jo mateixa. I a qui no li agrada que no mire, ¿vale? No puc jo impostar alguna cosa, perquè és super cansat i a més que la gent rep l'energia. Si jo no sóc jo, la gent no connecta en mi, no? Jo al final el que vull és connectar en el que a mi de veritat m'importa, de lo que em surt del cor, i només passarà si jo me comporto de manera vertadera i real, de la manera que sóc. El meu propòsit cada dia és ser autèntica 100% i connectar des de la meva essència. I m'estic permetent també ser imperfecta. Què vol dir això? És que tots som imperfectes, però no anar sempre ultra mega maquillada, saps? O sigui, no validar-me per les coses que faig, sinó simplement existir de la manera que a mi més natural me surti en cada moment. Cèlia, fica't este vídeo sempre que ho necessites perquè aquí este vídeo és per a tu, ¿vale? I el publicaré en públic perquè a la gent li servisca, però this is only for you, my girl. Espero que t'hagi agradat. Tio, també es nota molt que, o sigui, una cosa que també he descobert molt heavy és que quan jo m'agrado a mi, a la resta li agrado més. O sigui, quan jo intento agradar als demés, no els ho agrado. Li agrado la resta quan jo m'agrado a mi. O sigui, no va de que jo agrado als demés i llavors, com que agrado als demés, m'agrado a mi. No. Quan jo m'agrado a mi i sóc jo mateixa i em permeto simplement existir i fluir en la vida, és quan jo agrado. Però al final l'objectiu no és agradar als demés. Per això que si no li agrado a algú, me la ressuda, que em ves el cul. O sigui, sí que hi ha una part de mi que se sent malament, no et diré que no, perquè sóc un ésser social i no sé què, però és que si m'he de preocupar per les persones que no els agrado, no acabaria mai. Llavors, me centro en el que sí que puc controlar, que és agradar-me jo, estar bé en mi i punto. I no obsessionar-me tant en les coses. Vale, espero que us hagi agradat, ajudat, però realment este vídeo només era per a mi, vale? Ciao!